Ja estem aquí, tercer vídeo, el vídeo de la tornada. La tornada és la part de la cançó que sempre es repeteix, es va tornant a fer, es va tornant a cantar. Sí? I és exactament igual sempre. Després del hey, ara direm cantem tots, la vaca del pastor, oida. Tornem-hi? Hey! Cantem tots, la vaca del pastor, oida. Encara una altra vegada, sí. Fem el hey! Cantem tots, la vaca del pastor, oida. I repetirem, cantem tots, la vaca del pastor. I s'acabó la tornada aquí. I si posem música a la lletra, quedarà així. Hey, cantem tots, la vaca del pastor, oida. Cantem tots, la vaca del pastor. I atenció, perquè aquí hem de fer un picamans. Picarem aquí, a les cames. Cantem tots. Ara les mans, cantem tots. I la vaca del pastor, oida. Fiquem amb els nostres papes, els nostres germans, i si no ho fem a l'aire així, com si estiguéssim picant amb algú imaginari. Seria així, cantem tots, la vaca del pastor, oida. Un altre cop, cantem tots, la vaca del pastor. I s'acabó. Cantem tots. Anem a posar música, va. Cantem tots, la vaca del pastor, oida. Cantem tots, la vaca del pastor. Fins aquí. Ara se'n va un moment la vaca i el pastor i ho farem Elisabet. Ficar les mans aquí a les cames. Cantem tots, picant 3 cops. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Sempre diem 1, 2, 3 quan piquem. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. I alerta que la segona vegada acaba diferent. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1. I s'acabó. Fem-ho tot seguit, seria 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3 i 1. I haurem de fer un altre vídeo perquè si no són massa llargs i llavors no els podem enviar. Ai, que difícil la tecnologia, eh? Bueno, fins ara, guapos, a veure...